Des de la presó us demano que no us deixeu atemorir. No se diu mai al xantatge de la por, ni a la temptació de la violència. No tenim por, tenim dret a ser lliures. Porteu, en el nostre nom, la primavera dels somriures republicans a tots els racons del país. Hem fet les mobilitzacions més multitudinàries, cíviques i pacífiques que Europa mai ha viscut. Ells relaten violències inventades i alçaments tumultuosos imaginaris. D'això se'n diu impotència i ràbia. Creieu que mereix governar-nos qui no és capaç de respectar el resultat de les eleccions? Creieu que mereix governar-nos qui viola els nostres drets civils? Un estat autoritari mai mereixerà governar un poble lliure. Gràcies per no oblidar-nos. Llum als ulls, força al braç, Jordi Sánchez, sota el Real.